El Contam és el festival de les històries contades. Abuela, abre la puerta. La clau de la porta del d'aniràs. I si li portem un regal? Sí! Segur que li agradaria molt que li portéssim un regal a la lluna. Les iaies li van dir, si vols fer fora els gatets només et cal una cosa, necessites... gossos, molt bona idea. ¿Y por qué corres? Dijo la gatita. Porque es que me persigue un gorilón y si me atrapa, pues me atrapa. Ya me mole, me descuartiza. Fan 2 més 2. I la Valentina que sap que 2 més 2... Valentina, no. Aquest mal de panxa no és normal. ¿Qué hacemos? Ni idea de qué hacer. Floretes meves, pugeu cap a dalt. Demaneu-me un somni, deixeu-lo al calaix. Tinc por, no tinc cap raó.